Tomoyo, para el carro! Shaoran, ànim! Vinga, molt bé, ànim, fort! Molt bé, ho estàs fent molt bé! Oh, quina llàstima, ha anat d'un pèl! Per mi que s'està fixant massa en algú del públic. Eh? Què penses en la Sakura, Shaoran? Estàs tan callat. Què? Jo no! Ah, no? N'estàs segur? Sí que pensaves en la Sakura. A tu t'agrada molt la Sakura, oi, Shaoran? Però com és que encara no li has dit? És que... La Sakura no és gaire observadora i no ho endevinarà mai si no li dius que no ho entens. Però és que... em penso que li agrada algú altre. I això és motiu per no dir-li? Oh... A més, això no t'ha de preocupar. N'hi ha molts que li van al darrere. Com que la Sakura és tan maca, tan dolça i simpàtica... Sí, ja ho sé. Qui diries que li va al darrere? Doncs l'Eriol i d'altres. Ah, sí? Doncs a mi no em sembla pas que l'Eriol li agradi. Quan l'Eriol mira la Sakura, no la mira enamorat. La tracta com si fos algú per qui es preocupen molt. És més aviat atent, oi que saps què et vull dir? Sí que t'hi has fixat, no? Home, pensa que es tracta de la Sakura. També podries fer una altra cosa, guardar-te els sentiments com un record perfecte. Tu estimes més així, sentis el que sentis, l'altre no ho sabrà mai si no li dius. Ja m'he canviat. Com ho veieu? Em queda bé? Queda perfecte. Me'n vaig a buscar la càmera de vídeo. Em queda bé, Shaoran? Sí. Sí, segur? Gràcies. Sentis el que sentis, l'altre no ho sabrà mai si no li dius. Escolta! Què? Oh, mare! No et preocupis, no noto cap fantasma. Només és màgia i prou. Segur? Gràcies, amic meu. Amic meu? Sí, l'altre dia, quan en Shaoran i jo vam quedar tancats a l'ascensor, vam comentar que encara seríem més amics. És per això que li he dit amic meu. Ostres! Gràcies, Shaoran. Per què? Per haver-me dit que no havia de plorar. I no tan sols per això. Moltes gràcies per haver-me ajudat. Què? Sentis el que sentis, l'altre no ho sabrà si no li dius. Sakura. Et volia dir... Sakura! Vine a posar amb mi! Se m'ha acudit una positura per tots dos. Què et sembla si comencem a giravoltar fins que trobem una bona positura? Quina meravella! Ho afegiré a les escenes que he gravat a l'escola i quedarà una cinta perfecta. Sakura, aixeca la mà esquerra més enlaire i posa la mà dreta cap aquí. Encarregats en Shaoran i la Sakura. Hola, bon dia! Shaoran, ja has escrit el que hem de fer avui a la pissarra? Sí.
passo. Ahir vaig rebre una carta de la Meilin, saps? I al final de tot... m'ha escrit això, que saps què vol dir? Doncs vol dir benvolguda amiga, no? Li contestaré de seguida. Ah, per cert. A Hong Kong celebreu el Nadal igual que aquí? Sí, I també us feu regals i tot això? a la gent més propera. Ah, doncs saps què? Aleshores te'n faré un, Shaoran. Ah, no em donen gaires diners de paga, o sigui que no serà gran cosa. Escolta, Digues? doncs és que... Mira, us parlaré una mica de Nadal. Sí? Què hi feu aquí? Que tinguis un bon any nou, Shaoran. Però què hi feu aquí? Hem anat a fer la primera visita de l'any al temple i ara tornàvem cap a casa. La Tomoyo ha dit que et volia passar a saludar i aquí ens tens. Hem volgut venir a saludar-te el primer dia de l'any. Caram, caram, caram. Quines convidades més simpàtiques. Hola, Wei! Li desitgem un bon any a vostè també, Wei! Ah, doncs moltes gràcies per desitjar-me un bon any. Gràcies i igualment. Passeu, sisplau. Us prepararé un te. Au, vinga, no us quedeu a la porta, que se us refredarà. Però no molestem pas? I ara, en absolut. Oi que no, Shaoran? No. Per què no ens quedem, ja que hem vingut fins aquí i ens han convidat? D'acord. Entreu, sisplau. Moltes gràcies. Renoi, quina oloreta més dolça i bona. Sí, i tant. D'això, Què? d'això, gràcies. De res. Moltes gràcies. De res, bonica. Que maco, en forma de préssec. És boníssim. Ja ho crec. Els has fet tu mateix, Wei? No, els ha fet en Shaoran. De manera que el meu amic en sap molt de cuinar. Sakura, Eh? estic una mica sorprès. Fins ara no havia pas vist que tractessis amb tanta confiança en Shaoran. Ja, això és cert, Wei. Però espero que aquest any serem molt bons amics, noi? Jo també. Shaoran! Shaoran, estàs bé? Com és que estàs tan despistat? Què et passa? Shaoran! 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 Sakura. Què? Oh! Què? Això és el que t'he preguntat jo. Ah, una cosa. Gràcies per haver-me ajudat. Aquella història m'ha fet por i tu has dit a tothom que era hora d'anar a dormir. Però si jo no... Sempre dius el mateix. Però ja sé que no és veritat. Això d'abans ho has fet per mi, oi que sí? Però per què ho dius, això? Perquè és així. I trobo que ets molt bon noi. Com és que has vingut aquí?
D'acord. Renai! És preciós! I quin fred que fa! Que maco! Sauran, mira! Oi que és maco? Sí. Ara que penso, tu també vas fer un os de peluix una vegada, oi? El vas donar a algú? No, encara no. Estaria bé que en Yukito l'acceptés, oi? No. Què? No has entès res. Només em sentia tret pels poders màgics de la lluna que té. Això és tot. En realitat, m'agrada algú altre. Chiqui! Doncs la persona que m'agrada de veritat... La persona... Perdona! Què? No t'hauria d'haver fet aquesta pregunta. Perdona.